final la Milena Llop, per mi també una persona, evidentment totes les persones que estan aquí hi sentim una estima molt especial, si no, evidentment, no estarien aquí. I amb la Milena, ostres, fa ja molts anys que ens coneixem, per mi és una persona que m'ha introduït al silenci, que des de fa molts anys és d'aquelles persones que quan hi vas, ostres, te deixes anar perquè saps que estaràs bé, no? I, evidentment, tot el seu coneixement sobre el món de la consciència i que ja li ve de trajectòria familiar i que podeu conèixer a través de la seva web, de redmilenaria.com, ella utilitza la consciència, el silenci, evidentment, perquè va molt lligat al tema de la consciència, per guiar a persones i a organitzacions, guiar al final en aquests moments, sobretot, d'incertesa. Milena, com vulguis, enxufa-te el vídeo, l'àudio, tot teu. Gràcies, Edgar, gràcies, Jordi, gràcies als companys que m'han fet reflexionar molt perquè, a veure, quan em veu proposar de parlar del silenci, per mi el silenci és fonamental. És una que forma part de la meva naturalesa. El soroll, haig de dir que haig de pactar amb ell perquè em molesta. I és que el silenci realment és un espai on l'ànima es connecta amb la seva divinitat interior, o l'estat essencial, i on jo proposo sempre gaudir d'aquests instants de plenitud que són sempre previs a l'acció. Sempre hi ha el silenci que és previ a l'acció. Ja ho deia en Raymond Panikkar, silenci, paraula i acció. I abans de tot hem de fer un silenci. Però, a part de la reflexió que pugui fer sobre el silenci, el que penso, la meva connexió amb aquest silenci, m'agradaria esmentar una mica les dissertacions dels meus companys que m'han encantat i que, de fet, m'han deixat bastant muda perquè totes les seves reflexions són per endinsar-se, per reflexionar, per meditar-les. Hi ha hagut la pregunta de l'Isaki que deia, i què es persegueix? I què és el que es pretén a través de l'Institut del Silenci? Què és el que ens proposa? De fet, el silenci ara és una eina de creixement que sembla bastant descatalogada, perquè els inputs exteriors, les propostes, hi ha un soroll constant, estem immersos en un món de xarxes, de moviments que ens proposen sempre estar sempre en marxa. I on està el silenci? I quan la seva imatge fa reflexionar aquest dolor, aquests sentiments, que de vegades són crits interns que no podem expressar paraules davant de certs estats emocionals, que el cine ens ha donat. I una de les coses que m'agrada fer amb el cine després de mirar una pel·lícula és quedar-me sentada a la sala i mirar els crèdits, i els crèdits continuen amb la música, i arriba un moment que la música calla i només queden els crèdits, i fins que no s'ha acabat l'última línia, l'última frase, l'última paraula, l'últim nom d'aquells crèdits, jo no m'aixeco de la cadira i hi ha sempre la llum que s'encén, sembla que tinguis que sortir perquè el silenci resulta que és molest, que fa por inclús, el silenci que s'instal·la en una sala quan què hi fas aquí, o el silenci entre dues persones que en un moment donat, tal com heu esmentat també, què em dius i ara no tenim paraules. Són silencis que ajuden a prendre acció després, perquè l'acció, en definitiva, ha de ser meditada, i el silenci donarà després un resultat més o menys positiu. Dependrà del silenci, dependrà de la reflexió interior. I heu parlat també de felicitat. I la diferència, per exemple, amb la felicitat que es pot aconseguir a través del silenci és una felicitat que genera dopamina, és la serotonina, i clar, el plaer genera una dopamina i la felicitat una serotonina, i és la diferència entre aquest cop de plaer que representa l'input exterior i el silenci que genera aquest estat de serotonina interior, de felicitat, en la qual és un dels propòsits de l'Institut del Silenci,
que a través d'aquesta reflexió interior, d'aquests moments que ens omplen, perquè hi ha un buit i aquest buit és necessari perquè davant o abans d'aquesta embranzida, d'aquesta acció, d'aquesta tremolor de tota la nostra energia que va a buscar un resultat, ha d'haver aquesta reflexió interna, ha d'haver aquest espai realment on l'encontre amb nosaltres mateixos és tan important, no? Perquè, clar, el tràfic quotidià ja ens deixa poc temps pel silenci. I inclús el silenci quan dormim, no? Quan anem al món de Morfeu, en què sembla que la nostra ment calla de forma explícita, però implícitament està treballant amb una sèrie d'inputs i a més d'imatges interiors, imatges que el cine moltes vegades ens ha desenvolupat. Fins i tot en aquell món que tot sembla silenci, estem generant, estem buscant respostes, perquè els somnis també ens donen moltes respostes. Amb la qual cosa sembla que el silenci s'hagi inclús de pactar. Hem de pactar a través d'una meditació. És difícil arribar a una meditació absolutament silenciosa. Hi ha gent que necessita música, que necessita endinsar-se dintre d'imatges per poder fer aquest buit interior. I, per tant, el silenci és quelcom que forma part d'una forma intrínseca de la nostra personalitat i a la qual a vegades ens costa molt hi arribar. Per tant, jo proposo sempre que com a eina de creixement, que aquest silenci que ens fa respecte és practicar-ho més sovint. És com ens proposava, meditar a la muntanya, caminar, fer que aquests moments de recreació interior siguin cada vegada més presents a la nostra vida. De fet, quan les tradicions, les grans tradicions, tant la Càbala, que és la que jo més abraço, ens diu que abans de l'embranzida, abans d'aquest gran Big Bang, hi ha hagut una reflexió, hi ha hagut aquest silenci, aquest no-res ple d'una energia absolutament curulla de sensacions i que de vegades no es poden expressar precisament en paraules, perquè el silenci és això, és l'absència de paraules en un moment determinat per poder-se connectar amb aquesta energia, amb aquest sentiment que estic amb aquesta plenitud, que sóc jo mateixa sense necessitat d'estar constantment justificant i buscant noves sensacions fora. Totes estan a dintre nostre. I em sembla absolutament increïble, meravellós, parlar del silenci amb una proposta d'un institut del silenci que faci que pugui augmentar les ganes de la gent de connectar-se amb ells mateixos i de trobar aquesta pau interior, aquesta metàfora dels esglaons que ens deien de les escales que pugen i que baixen de vegades a la part més profunda, la infraconsciència, el subconscient, l'inconscient, i que després van pujant passant pel conscient fins al supraconscient, que és aquesta part més elevada de la nostra personalitat. I tot això es fa d'una forma silenciosa. No podem fer-ho comunicant amb els altres. I, de vegades necessitem, sí, aquests espais de música que són molt necessaris per poder endinsar-nos a dintre i poder penetrar. I després d'aquesta música, després d'aquest treball interior, arribem a un grau de percepció del que és el silenci que ens porta cap a aquesta magnitud immensa que és el nostre ésser quan està en dimensions, elevades, quan ja no necessita el soroll per sentir-se bé allà on està, per la qual ja aquest silenci s'ha incorporat a la nostra naturalesa, com algo realment meravellós i com algo que ens fa sentir que l'existència és molt més del que ens volen vendre o el que d'alguna manera estem immersos dintre d'aquesta voràgine d'inputs exteriors. Amb la qual cosa sembla fàcil parlar del silenci, sembla fàcil sentir el silenci o estar amb el silenci. Jo crec que és una assignatura pendent i que amb els anys que passen jo
ho he vist des de la meva naturalesa, no? És a dir, que quan era més jove el silenci es feia a vegades incòmode, no? Es feia, bueno, semblava que tenies que estar parlant, xerrant, tenies que estar plenament, doncs això, rodejant-te de coses que et fessin vibrar. I ara, amb els anys, l'experiència, suposo, fa que aquest retret interior, no? Aquesta connexió amb l'ànima, fa que la dimensió de la teva divinitat interior t'ajuda a poder assumir que després hi ha espais, doncs això, de connexió, de parla i de relacions humanes. Amb la qual cosa, per mi, el silenci és un equilibri. I jo agraeixo moltíssim aquest espai i el poder expressar des de la meva naturalesa interna el que és el silenci i haver escoltat els diferents mòduls o les diferents propostes de silencis que teniu, perquè això, com he començat al principi, m'ha ajudat a relacionar molt més l'espai dels silencis exteriors, els que estan fora i que pertanyen a la comunitat, i l'espai meu interior, amb el qual m'ajudarà potser a tolerar molt més el soroll o la fresca quotidiana. Gràcies.